Molt bé, m'ha agradat molt. És que ho té tot, no? Molta sensibilitat, és preciós. I tots ho fan molt bé, és que estic encantat. Molt contemporani, de fet ressona molt amb el tipus de teatre musical que jo he vist a l'Off-Broadway, és molt, molt vigent, és molt xulo, transmet una sensibilitat preciosa, sobretot a les cançons més emocionants. Bueno, jo m'he emocionat, no sé, suposo que la resta de la gent també, està realment molt bé. Home, no és fàcil, és que m'ha agradat molt la dualitat del personatge, no? Que és... És un tema... Clar, és molt complicat posar-ho en escena. És molt, molt intel·ligent el que han fet els autors. Crec que... Clar, explicar-ho des del seu punt de vista és molt perillós, també, perquè, clar, pots caure també en posar en boca seva coses que no saps mai, no ho sé, tampoc sé l'origen ni el procés que ha estat. Però funciona molt bé i crec que a la gent li arribarà molt aquesta història. Puedo volar desde mi hogar sin miedo hacia otro lugar. Y es que nos dejaba jugar sin fin. Era como estar con una amistad y aún sigue igual riendo sin parar. Era como estar con una amistad y aún sigue igual riendo sin parar. Era como estar con una amistad. En casa.